Veïns i entitats de l'antic districte 8è de Badalona demanen a l'Ajuntament que s'aprofiti l'espai provisional de l'antic mercat del Fondo per fer equipaments. L'Ajuntament insisteix que la proposta dels veïns és inassumible per les arques municipals. Els veïns i entitats de l'antic districte 8 de Badalona reclamen a l'Ajuntament que estudiï la seva proposta de projecte per aprofitar l'edifici provisional de l'antic mercat del Fondo en desús des del passat mes de juny. Segons diuen, seria la millor oportunitat per crear equipaments molt necessaris als barris de la zona, com per exemple un casal d'avis, espai per als joves o una sala d'estudi. De la seva banda, des de l'Ajuntament insisteixen que la proposta dels veïns és inassumible per les arques municipals i asseguren que abans que acabi l'any presentaran un projecte més viable. Més d'una quinzena d'entitats dels barris de Montigalà, La Pau o La Colina, entre d'altres, demanen a l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, que escolti les seves propostes respecte al projecte de l'antic mercat del Fondo. Els veïns consideren que la construcció, tot i que sigui provisional, s'hauria d'aprofitar per acollir equipaments que el districte necessita. Segons el secretari de l'Associació de Veïns de Lloreda, Antonio Salguero, el projecte que ells han presentat necessita una inversió de 740.000 euros, gairebé la meitat de pressupost que la proposta que els va fer l'Ajuntament, segons diu. Que esto se use provisionalmente mientras tenemos esos equipamientos. Porque es una pena que si no tenemos equipamientos y tenemos un edificio que reúne todas las condiciones, que no tienen que hacer prácticamente casi nada, porque tiene electricidad, tiene calefacción, tiene aire acondicionado, tiene lavabos, la construcción está en perfecto estado. Pues era una pena y una lástima tirarlo cuando esos equipamientos no lo tenemos. El regidor del districte, Daniel Gràcia, ha explicat que el projecte que han presentat les entitats de l'antic districte 8è és inassumible per l'Ajuntament en aquests moments. Segons Gràcia, el govern municipal treballa en un projecte adequat a la capacitat econòmica de l'administració i que donarà resposta a les necessitats de la zona. No disposem dels recursos suficients per dur-lo a terme. Tot i així, l'Ajuntament està dissenyant un projecte per aquest indret molt digne que presentarà a la totalitat de veïns de la zona i que estem convençuts que donarà respostes a la necessitat d'aquells barris. Tot i això, el govern local no ha explicat si la seva proposta inclou els equipaments que reclamen els veïns per a aquests barris.